I hem pogut constatar i posar en valor que les escoles són segures, que les escoles han de seguir obertes, perquè l'educació és aquest pilar imprescindible, pilar prioritari de l'estat del benestar. L'educació és garantia d'igualtat d'oportunitats, l'educació és cohesió social, l'educació és equitat, les escoles fan aquesta funció educativa però també aquesta funció social i per tant ha sigut també una prioritat d'Esquerra Republicana poder fer que funcionessin el més normal possible i s'ha constatat que la feina s'ha fet bé, perquè les escoles han pogut obrir, les escoles s'han demostrat segures, han tingut molt poca afectació durant tot el primer trimestre amb incidències coronavirus, 4 de cada 5 alumnes han pogut anar a l'escola, han pogut anar a classe d'una forma normal, no han estat afectats doncs, per cap contagi o per cap quarantena, i això ens omple d'orgull i també ens fa sentir molt satisfets de tota la feina que s'ha fet, no només, òbviament, des de les administracions públiques, sinó, sobretot, gràcies a la comunitat educativa, òbviament, als nens i les nenes, a les seves famílies i a tot el professorat i els equips directius del centre. Les escoles seran i han de seguir sent l'últim servei que es tanqui si així ho requereixen les mesures restrictives de la pandèmia. Han de seguir obertes i si fes falta haver de prendre més mesures, les escoles seran l'últim servei que es tanqui, que assumeixi restriccions, perquè són aquest pilar vital de la cohesió social i de la igualtat d'oportunitats del nostre país.